viladecanencs i viladecanenques. Em dic Bàrbara Lligades Muñoz i tinc 31 anys. Soc mare de 2 criatures i llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració i llicenciada també en Antropologia Social i Cultural. Em presento a les eleccions municipals perquè tinc ganes de canviar Viladecans. Soc hereva d'aquelles famílies de tota la vida que han configurat la nostra història local a través dels segles treballant la nostra terra. I també soc hereva d'aquella immigració que ha ampliat i diversificat la nostra ciutat. Això ha fet que m'hagin ensenyat a estimar la nostra ciutat, la seva història i la seva diversitat. Què et posa la pell de gallina? Soc molt emotiva, així que qualsevol cosa que traspui sensibilitat o humanitat se'm fica a la pell i m'humiteja els ulls, ja sigui una escena d'una pel·lícula, d'una sèrie, un anunci, o sobretot quan veig que els meus fills juguen i s'ho passen bé entre ells. Què mires de transmetre als teus fills? Que siguin lliures, autònoms i responsables, que s'estimin i estimin els altres, és a dir, que siguin empàtics i tinguin autoestima, que siguin sensibles i respectuosos amb tot allò que els envolta. Un defecte. Doncs soc molt exigent i això fa que a vegades t'emportis decepcions. Un tret que t'identifica. No dic mentides. Sento que em traeixo a mi mateixa i que traeixo sobretot a la meva mare. Des de petita m'ha dit que l'única cosa que odia en aquesta vida són les mentides. I crec que és una de les coses més valuoses que m'ha ensenyat. Què t'incomoda? Que no em mirin als ulls quan estic parlant amb algú. Una pel·lícula que no et cansaries de veure mai. Us diria que la pel·lícula que més vegades he vist és Matrix, i no només pel punt d'inflexió que va comportar a nivell d'efectes visuals, i també perquè té arts marcials i m'agraden molt les arts marcials, sinó sobretot pel profund discurs social i filosòfic que té. Una sèrie que no vols que s'acabi. És Game of Thrones. És, jo crec que la sèrie més completa que s'ha fet fins ara. Té efectes especials, té uns personatges riquíssims, és una sèrie coral, transmet valors molt interessants com l'honor i fa que t'enganxis als seus personatges, que els estimis, els odiïs i t'absorbeixi la seva història. El moment més especial de la teva vida? Són 2, perquè tinc 2 fills i els moments més especials de la meva vida han sigut el primer cop que els he agafat en braços. Per sort, quan ets mare, doncs, després van venir molts altres moments especials. Què fas un dia normal de la setmana? Doncs a vegades tinc reunions. Normalment, els dies que la meva filla té música, miro d'anar-la a buscar, ja que a la sortida d'escola per motius laborals no puc mai. Després anem a comprar si fa falta alguna cosa, anem a casa, juguem, ells miren dibuixos mentre jo preparo el sopar. I el moment especial del dia doncs, és el sopar, perquè la tele no s'encén i tots plegats doncs, ens expliquem com ha anat el dia. Després anem a dormir, abans expliquem un conte i sempre acabem dient conte contat, conte acabat i qui se'n va a dormir? L'Ariadna i el Martí. Veus, quan cuits tomàquets se t'embruten molt les mans i només un tomàquet madur, refregant-te'l, se te'n va i et neteja.